passeu serà damunt d'un clot de cendres. Les nostres vides les prendreu, nostre esperit no l'heu de prendre. Més no serà per més que feu. No, no passareu, no passareu. I si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'abat un poble digne i lliure. Més no serà per més que feu. No, no passareu. I si passeu, decidirà més tard la història
entre el botxí que clava en creu i el just que hi mor de qui és la glòria. Més no serà, per més que feu, no passareu. Avançareu de fortalesa en fortalesa, però què hi fa si queda en peu? Quelcom més fort, nostra fermesa. Per això cantem, per més que feu.